Hola, nens de P3, P4 i P5. Avui us porto uns objectes perquè endivineu quina és la cançó que repassarem, perquè ja la vam fer. Un dels objectes és aquest. I l'altre és aquest. Hola! Ui, quines ganes tinc de sortir al carrer a fer festes i concerts, Ai, sí, jo també. Ui, sí. Quina cançó us recorden aquests objectes, aquests titelles de dit i aquestes flors? Sí? A veure que ho senti. Sí! La cançó que donàvem la benvinguda a la primavera. Molt bé! Després ja tornaran a venir els titelles. Però el dia que us les vaig ensenyar us vaig dir que un dia la tornaríem a fer acompanyada d'un instrument. I avui us porto l'instrument. L'instrument és aquest. Què diríeu que és això? Què és? Una ampolla d'aigua. Una ampolla d'aigua, l'instrument. A veure què hi ha dintre l'ampolla d'aigua. Aigua no n'hi ha, Oita! Què és això? Arròs, sí. I per què hi he posat una mica d'arròs? He agafat l'ampolla, he obert el tap, he posat l'arròs, una mica, l'he tancat i ara el posaré així. Doncs per fer una maraca casolana. Llavors, per fer sonar la maraca, l'agafarem així i el que farem serà fer-la sonar de costat. Sentiu el so? Serà un instrument de percussió petit que ens acompanyarà amb la cançó de la benvinguda primavera. Fareu així. Moment, que agafo el to. Benvinguda primavera. Recordem la lletra? Sí? La lletra deia així. Benvinguda primavera, contents et volem cantar. Feia temps que t'esperàvem i a la fi has arribat. Benvinguda primavera, contents et volem cantar. Feia temps que t'esperàvem i a la fi has arribat. La natura ja floreix, els ocells en prenen vol, sortirem tots al carrer, farem festes i concerts. La natura ja floreix, els ocells en prenen vol, sortirem tots al carrer, farem festes i concerts. Vale. I ara tornava a repetir. Benvinguda al Va. Però encara no la farem, ara la farem així. Ara agafarem la maraca. Si no la teniu, feu pausa al vídeo i aneu a buscar una maraca. Si no és una ampolla d'aigua, pot ser qualsevol cosa que pugueu tapar i ficar una mica d'arròs. Que no sigui de vidre, que sigui de plàstic millor. Un tàper. Tots tenim tàpers. Vale? L'ampolla va bé perquè la podreu agafar. Si amb un tàper també ho podeu fer així, amb les dues mans. I llavors el que farem serà portar la pulsació. Benvinguda primavera, contents et volem cantar. Feia temps que t'esperàvem i a la fi has arribat. Benvinguda primavera, contents et volem cantar. Feia temps que t'esperàvem i a la fi has arribat. A veure, ho sabeu fer això? Agafem i... 1, 2, 3. De fet, la maraca sona quan va i quan torna. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tu, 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 tu. La pulsació està aquí. Pam, pam, pam. Però la maraca sona pam, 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 pam. Si no... Millor de costat. Tic-tac, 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 tic-tac. Doncs hi fes titis. Tit-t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 it. Vale. Doncs ara que ja tenim això i que hem recordat la cançó,
En un vídeo que ve després veureu com canto, toco l'ukelele i toco la maraca. Tot alhora ho faig, eh? Tinc màgia!